A les 7 del matí agafo un tren i me'n vaig a Granollers, i després de Granollers me'n vaig a Barcelona per agafar un avió per anar a Escòcia a votar el referèndum. Arribaré a Escòcia a les 2 del migdia o així, i a les 3 estaré votant ja. La majoria de gent vota del cor. Vota, no instintivament, però des d'un... És una decisió molt profunda, no, diguem-ne. També és el cas que a Escòcia hi ha molta gent que és indecisa sobre el tema. Jo, per exemple, no ho tenia clar al principi, perquè és un moviment independentista molt diferent al català, trobo. Històricament són molt semblants, els dos. Perquè els dos són colònies molt antigues de països imperials, i els dos van passar per una època molt traumàtica al segle XVIII, aquí amb el 1714, a Escòcia 1745, en què gran part de la identitat d'aquests països va ser oprimida per l'estat conqueridor. Amb el que no s'assemblen tant, crec, és amb el caràcter del procés d'independència d'ara. Escòcia és un procés de partit. Hi ha un partit, el Scottish National Party, que porta el moviment independentista, i que fins que no va pujar al poder, mai ningú se li va ocórrer que podria haver-hi un referèndum. I trobo que Catalunya és un procés molt més popular i que ha tingut un suport molt més heterogeni i molt més divers al llarg dels anys que no Escòcia. A Escòcia no veuries mai 1,8 milions de persones al carrer. Tenia clar que creia que sentia que era que sí, no? Però el raonament m'ha tardat molt en fer-lo. Al final vaig decidir que si hem de crear un país millor, és molt millor fer-ho en un país que no en el que ara és una colònia. La campanya del no es basa en una idea que es diu Project Fear, vol dir el projecte de la por. I la por aquesta no ha funcionat. I en les últimes dues setmanes la gent ha rebutjat aquesta por i ha decidit que és millor, que val la pena crear un país nou. Encara que ens costi, val la pena. I és una idea que Catalunya és molt més forta, no? Els països catalans sempre hem dit, encara que les passem molt malament, val la pena crear un país, perquè tenim el dret. Però a Escòcia fins fa molt poc la gent no estava tan segura. I ara han vist la llum.